Amb cançons com aquesta, l'escenari del Teatre El Patronat de la Garriga s'ha omplert de petites gotes d'aigua calenta. Són 65 alumnes d'entre 8 i 12 anys de l'Escola Municipal de Música Josep Aymerich, en l'estrena aquest diumenge de la cantata Calda la primera gota, una producció de l'Escola de Música que ha estat el resultat de mesos d'assajos i treball. Avui és el fin de festa, no? És una mica la recompensa. Sobretot és superimportant que els nens tinguin l'objectiu de tenir aquest concert, no? I és una experiència artística que realment a ells se'ls queda al cap durant molt de temps i que crec que és superimportant perquè segueixin engrescats a fer música. Al principi estava supernerviosa, però he dit, no passa res, trec la por i me'n vaig a cantar. M'agrada molt aquestes propostes com de la Garriga, perquè m'agrada molt el meu poble. Una experiència que uneix música, història i termalisme. La idea era fer una mica de repàs històric del poble de la Garriga i em va semblar que el fil conductor de l'aigua termal podia ser divertit perquè ens podíem imaginar una gota d'aigua exclusiva, que és calenta, no? Que això ho té el termalisme, que no tothom en té de termalisme, i em va semblar que era un bon fil conductor per fer un repàs de tota la història de la Garriga. L'actriu i exalumna de l'escola Rita González ha donat vida a la protagonista de la història, la Calda. L'actor garriguenc Dani Codina hi ha posat la veu en off. Fer una cantada així pel poble, no? I parlant del poble, doncs jo crec que va ser la cirereta del pastís. És molt bonic i veure tants nens implicats i tan concentrats i el públic tan entregat. Ha sigut un honor poder fer la Calda, la veritat. Cecília Reguero a la flauta travessera, Ferran Saló a la viola, i Hugo Xader al contrabaix, Pau Jimeno a la percussió i David Gómez al teclat han posat música a la història. Una història que l'escola té intenció de repetir i fer-la encara més gran, buscant la col·laboració d'altres centres i entitats del poble.